El conseller de Transparència, Manuel Alcaraz, ha mantingut una reunió amb el president de les Corts, Enric Morera. Tots dos han acordat impulsar l'aplicació de la llei de transparència en el Parlament valencià i, a més, el conseller ha traslladat a Morera la possibilitat de crear un grup de treball per a millorar la transparència i l'accessibilitat dels ciutadans a les lleis i debats parlamentaris. L'aplicació de la llei de transparència, que exigeix algunes coses per part de les Corts té que tindre un paper actiu, molt actiu, en el desenvolupament de la llei de transparència, i després una proposta per a parlar, no es tracta de prendre decisions, però sí una proposta per a reflexionar, i és com fer més transparents, més comprensibles les lleis, i en general també alguns debats parlamentaris. Aquest grup de treball estudiaria la manera d'utilitzar un llenguatge més accessible o aplicar instruments informàtics per a facilitar la recerca i publicitat del que es fa en seu parlamentària. Per la seva banda, el president de les Corts, Enric Morera, ha expressat la seva aposta per una democràcia d'alta qualitat. Volem una democràcia d'alta qualitat, millorar tot el que suposa la transparència i el que suposa la relació entre Corts Valencianes i govern, i en aquest sentit anem a estudiar tots els mecanismes útils. Amb aquesta visita, el conseller de Transparència culmina la primera ronda de trobades amb els portaveus dels grups parlamentaris.